Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Alfa Romeo Giulia. Two, three, your heart start beating. Your room stays quiet, but inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love you. Oh, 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 yeah, I love you. Oh, oh. Bé, ja estem a l'interior d'aquest nou Alfa Romeo Giulia, una berlina deportiva de les bones. Tenim un toc a la instrumentació, on veieu uns acabats molt deportius, un volant multifunció. Per engegar-lo tenim aquí aquest botó, la veritat em sembla perfecte, la pantalla, la qual té 6,5 polzades, la controlem per aquí. Les diverses opcions de telèfon, en la navegació. Tenim un climatitzador automàtic, un canvi molt deportiu, la veritat és que ens ha encantat, de 6 velocitats, per controlar el volum, sistema de so, el DNA, les 3 opcions que dona aquest Alfa Romeo Giulia de configuració, tant la configuració esportiva com la normal, com l'eficient. El DNA, el menú, les opcions, fre elèctric, i ara us ensenyarem la clau i passarem a ensenyar-vos els espais per deixar-hi objectes. Tenim a les guanteres, aquí davant ens ha agradat molt aquest espai, se queda anclat, tenim per portar begudes, el cendrer. Si ho tornem a apretar, torna tot sol. I els acabats ens han agradat molt, la veritat. I aquí tenim aquest espai, que també ens serveix per a reposar braços, amb USB auxiliar, tomada de 12 volts, la guantera, molt ben acabada, i allí també hi tenim a l'acompanyant un espai per deixar l'objecte. I com veieu, estem en un superdeportiu. La veritat, ens encanta. És una berlina que ha creat Alfa Romeo, que la veritat és que creiem que està superben acabada, molt deportiva i ens ha agradat molt. En aquest Alfa Romeo Giulia hi trobarem uns acabats molt deportius, però no només això. Hi trobarem altres aspectes com ara que la carrosseria té moltes parts en alumini. La veritat és que té uns acabats i uns materials d'un altre nivell. La veritat és que ens sembla molt bé. I ara analitzarem les places d'enrere, per supost. Tenen 3 seients amb 3 reposacaps, els anclatges Isofix. Tenim algun espai a les guanteres de les portes per deixar-hi algun objecte. Aquí al davant hi trobarem un petit espai i en quant a altura em sobra un poc, arriba bé, i en quant a cames tenim el seient del conductor en posició per a la conducció, em sobra molt espai. Per tant, en aquest nou Alfa Romeo Giulia podria viatjar molt còmodament. Ara passarem a analitzar el seu maleter. Però abans, mireu quin disseny més guapo que té. Us agrada? I només apretant el botó, s'obre automàticament. I aquí ens agrada molt aquest detall que té ben enganxat els triangles. La veritat és que és molt còmode, està molt ben col·locat al seu lloc, no es mou. Per tant, perfecte. Hi trobarem un maleter molt ampli
amb 480 litres. Un espai per deixar-hi aquí algun objecte. I la veritat és que és molt pla, amb unes formes molt regulars, la qual cosa podrem ficar molt d'equipament i distribuir-lo correctament. Ara passarem a analitzar el magnífic motor d'aquest Alfa Romeo Giulia. I tenim un motor 2.2 litres amb 150 cavalls. I això no és tot. A part de tindre aquesta mecànica tan potent dièsel, hi trobem que la seva direcció és molt precisa, molt bona. I remarcar també unes suspensions de doble triangle que la veritat és que ens faran gaudir d'aquest nou cotxe, un nou Alfa. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquesta berlina deportiva, l'Alfa Romeo Giulia. Esperem que us hagi agradat, doneu un bon like, ho compartigueu i us subscriviu al canal. I també seguiu-nos a Instagram. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.